Hola, què tal? Benvinguts a un nou Parlem Amb. Avui en aquest programa de Canal Taronja Televisió els volem parlar d'un nou projecte. És el Miss i Mister Manresa i també Miss i Mister de la comarca del Bages. El certamen se celebraria a la tardor aquí a casa nostra, a la ciutat de Manresa, a la comarca del Bages. La persona que impulsa aquest projecte és la Isabel Herrero, a qui li donem la benvinguda en aquest programa. Isabel, gràcies per ser avui aquí. Gràcies Moltes per estar gràcies aquí amb tots nosaltres. Parlarem d'aquest certamen, d'aquest nou projecte doncs, que ara engega la Isabela. També volem parlar de la seva escola de models. També és escriptora, per tant tenim molts fronts oberts avui en aquesta entrevista. Si et sembla bé, parlem d'aquest projecte. Com és doncs, que tornes a enganxar aquest projecte? Perquè ja hi havia sigut, és a dir, la ciutat de Manresa, la comarca del Bages, ja havia tingut un Miss i Mister, Isabela. Com ha anat tot això? Bueno, fa 13 anys que no es fa. I bueno, jo ho tinc patentat, llavors m'he animat una altra vegada a fer-ho. Penso que ara és el moment, perquè ja hem passat la pandèmia, bueno, m'ha estat molt, molt malament, i penso que és un projecte molt, molt maco. La meva intenció és fer totes les comarques de Catalunya i fer una final, que serà el Miss i Mister Nació Catalana. L'innovador d'aquest projecte és que abans només era gent jove, i ara, com que la gent jove, nosaltres ens considerem joves encara, oh, i tant, doncs es poden presentar sense límit d'edat. Tindríem una edat mínima, que seria aquests 18 anys. 18 anys, sí. 18 anys, però a partir d'aquí, en amunt, eh? En amunt, sí, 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 perquè les senyores estan estupendes, els senyors n'hi ha que també, i, bueno, les senyores que es cuiden i els hi faria il·lusió fer-ho, doncs s'han de ficar en contacte a Isabel Herrero, del MAU, i em trobaran segur a les xarxes socials o a les galeries Manresa Centre, que tenim al local. Es pot venir presencialment a apuntar-se. Sí, tothom ha de venir perquè, clar, els he de veure, una mica assessorar, perquè el concurs seran tres sortides. Un és esport, bueno, amb un taxà i una samarreta, que la samarreta pues, portarà el logo d'un sponsor. La segona sortida serà còctel, que és un vestit així curtet, por encima la rodilla, sí, el genoll. I l'altre és de gala, ha de ser un vestit llarg, elegant. I els nois pues, hauran d'anar amb traje, també d'esport, i bueno, la segona sortida pues una mica xulo, no? Així, ben vestit. N'ha de ser traje, però ben vestit. Quan parles de sortides, en aquest cas, què vol dir? Què és una sortida amb aquestes diferents, no? Amb aquesta, no?, que deies, doncs mira, una més esportiva, més elegant, el de còctel. Què vols dir quan és una sortida? Bueno, clar, és l'argot que utilitzem. Sí. Això és com les burres, no?, on pengem la roba. Sí. Pues les sortides és els passes. Hi haurà tres passes. Hi haurà un jurat d'aquí Manresa, perquè estem a la comarca del Bages, però gent de la moda, vale? I encara no puc dir els noms perquè me'ls han de confirmar, però quan ho fem ja ho explicarem. I res, és un evento molt que pot ajudar molt a Manresa, perquè mou molta moda en perruqueria, estètica, vestits, sabates, ungles, bueno, per la ciutat, pues tu imagina't el que mou tot això, i a més la gent que vindrà a la gala final, pues també vindrà, tenen que anar de gala, i serà, bueno, hem d'entregar la corona, i bueno, en el cas dels nois els entregarem com un mini Òscar, no?, que són quatre, és a dir, han de sortir quatre persones, en aquest cas Miss i Mister de la ciutat de Manresa i Miss i Mister de la comarca del Bages. Sí, el que farem, unes bandes especials, més 30, més 40, més 50, bueno, de 50 cap amunt, en el sentit que si no guanyen, pues, hi haurà també per categories, una guanyadora per categories, perquè tampoc és just que la de 18 estigui que enfrontar amb una de 60. Bueno, n'hi han de 50 o 60 que estan molt bé, eh? No ho tindran fàcil, eh? Però clar, el projecte és ambiciós, Isabela, pues perquè dius, ja no Manresa i el Bages, la teva intenció és voltar per Catalunya, eh? Sí, tota Catalunya, fer-ho tot.
Hi haurà comarques que potser no hi ha suficientment gent, les haurem d'unir amb altres, però cada comarca tindrà el seu representant, la seva noia o el seu noi. Però quantes persones es poden presentar, o quan ara feies, no?, que deies fa uns anyets que ja ho havies fet i que ara ho tornes a engegar, aquest projecte, quantes persones es poden presentar en un concurs d'aquestes característiques? Bueno, o varia molt? Al final són 42 o 44 comarques, llavors el normal són 20 o 30 persones, bueno, 20 i 20, clar, nois i noies. Vull dir, no, es poden ajuntar tranquil·lament 40, però, clar, hi haurà categories. No farem desfilar la de 18 amb la noia de 60, bueno, senyora, sinó sortiran per categories. I llavors, bueno, quan tinguem ja les finalistes de 18, 20 anys, 30, 40, 50, 60, doncs s'hauran d'enfrontar totes elles. I potser guanya la de 40, no ho sabem. Cada moment el projecte, el que sí que hores d'ara, les persones ja que vulguin i que vulguin presentar-se, ja poden presentar-se, això sí, eh? Sí, s'han de venir a apuntar a les Galeries Manresa Centre, local 12, o bé trucant al telèfon 634-621-310. I aquesta idea l'he agafada dels certàmens internacionals. En el 2017 vaig anar a Sud-àfrica i representant a Catalunya, en el certamen de Mrs. Universe, que com sabeu, o no sé si ho sabeu, és del Donald Trump, el que passa que ell a vegades pues, fa com franquícies, no? Bueno, va ser, eren 82 països, 89 països de tot el món, i Catalunya va anar com a país, o sigui, el 2017. I després vaig estar a Rússia, a Sochi, al Mrs. Euro. També he estat al Gran Mà, Universe. El Gran Mà és més de 50 anys i aquest és el que vaig guanyar. Llavors, clar, tot això vaig aprendre moltíssim. I he pensat que a Catalunya seria molt maco fer-ho per comarques, que cada comarca tingués els seus representants. Ja has començat, és a dir, quina sintonia tens de si hi ha persones que es comencen a interessar per aquest projecte? Mira, ara després d'aquí ve un noi, aquest ve de Mollà, però bueno, entraria al Mollanès, però bé. De Mollà també tinc una senyora que fa de model, que té 54 anys, que s'ha apuntat al curs de model. Ara en parlarem. Com dèiem, la idea, treballes, Isabela, perquè aquesta gala sigui, i aquests passis, sigui a la tardor, eh? Sí, exactament. Home, ens hem de donar un temps per anar captant a la gent, perquè la gent, un s'ho digui a l'altre, que jo crec que ara no ho saben. Bueno, hem d'anar sembrant i que la gent comenci a venir i bé, puguem assessorar-los i es preparin. Perquè quines, no sé si són qualitats, què s'ha de tenir per ser un bon miss o un bon míster? Quines qualitats que els hi demanes o què se'ls hi demana? Com han de ser? Bueno, ara el dels quilos ja ho deixem estar perquè hi ha moltes misses que són curvis. Llavors, qualsevol senyora amb un bon vestit pot lluir-se. No fa falta estar superprima. No passa res. La qüestió dels quilos no passa res. Només que tinguin ganes que aquell dia desfilin i passar una bona estona, sí que n'hi haurà que realment volen dedicar-se al món de la moda, de la imatge, de la moda i tot això. I és una plataforma. Clar, per no deixa de ser una plataforma. Però també hi haurà molta gent que els hi fa il·lusió desfilar aquell dia i, oita, si guanyen, guanyen, i si no, s'ho hauran passat molt bé. Però és allò de que la il·lusió, no?, que em preparo els vestits, que m'arreglo, surts una mica, pues, de la teva zona de confort, no? Viuràs una cosa que no la viu massa gent, però que és maco de viure-ho.
Parlàvem de... Jo li demanava ara a la Isabela quines qualitats es demana o ha de tenir una miss o un míster. La Isabela té aquesta escola de models. Què s'imparteix en una escola de model? Quins cursos impartiu, Isabela? Bueno, són mòduls. Fem el mòdul d'alta costura, París, fem el mòdul de prêt-à-porter i fem també el de posing, que són poses davant una càmera, perquè una noia a lo millor no té l'alçada, no pot ser maniquí, però sí que pot ser model. Llavors li ensenyem tot el que necessita per poder dedicar-se professionalment. Mm-hmm. I més les xarxes socials, que has de penjar molt contingut, clar, has de tenir molts recursos, saps? Mm-hmm. Llavors nosaltres les preparem. Quant dura un mòdul d'aquestes característiques? Quan es necessita un mòdul d'aquests? Quan pot durar? Si ho fas complet, 2 mesos. Uh-huh. Ho fem 2 dies a la setmana, un parell d'hores, perquè jo crec que més de 2 hores ja acaben cansades de tant desfilar i prefereixo fer-ho en 2 dies en 2 mesos. Uh-huh. Però no hi ha límit. Hi ha persones, per exemple, tinc una noia de 15 anys que fa quasi 1,80 m, que ho pilla de seguida i en un mes ho té resolt. I clar, hi ha gent que li costa més. No hi ha límit, mm-hmm. És que depèn la persona. Quina edat? Clar, perquè ara deies aquesta noia de, una noia de 15 anys, que aquesta noia fa, doncs, no? Deies 1,80 m. Quina edat és la ideal per començar, per exemple, Isabel? Jo que he estat a altres escoles, amb 14 anys ja comencen. Clar, les ha d'autoritzar els pares, el pare i la mare. Però 15 està bé, 14, 15, 16. Mm. Si és que realment tenen la qualitat, l'alçada i es volen dedicar. Però jo sempre dic que han de tenir un plan B. És a dir, no ficar totes les teves expectatives en això, perquè ho has de... compaginar, doncs, en treure't una carrera, estudiar o treballar, això és una més a més. Que triomfes bé, que no, doncs, bueno, aniràs fent coses, però no centrar-ho tot en... perquè llavors et pots emportar un desengany. Un desengany gros. I és millor tenir un plan B. Fer-ho, però també a fer altres coses. És un món complicat. Sí. A part de... no és que sigui complicat, jo crec que com tots els mons avui en dia, és competitiu. Uh-huh. I aquí, clar, el client és el que tria, i a mi m'agraden totes. És que és veritat, jo no veig cap noia lletja, ni cap senyora lletja. Jo crec que totes se'ls hi pot treure partit, el que passa que el client és el que tria. Llavors, doncs bueno... I entre models, per exemple, i clar, si tu et presentes, per exemple, en un càsting, la noia que hi ha al costat o el noi que hi ha al costat és el teu competidor. Clar, exactament. De vegades no tot és el físic, et fan fer un acting, has d'interpretar, i a vegades no és suficient el físic. Cada vegada més el model té que ser una mica actor i actriu, perquè no deixes d'interpretar. A dalt de la passarel·la, si vas a fer un anunci de televisió, si estàs portant roba, fas un catàleg, doncs clar, t'has de ficar la pell d'allò que estàs... No serà el mateix un catàleg de biquinis que d'alta costura. Clar, és diferent. També els prepareu pels càstings? Perquè clar, sí. Suposo que no ha de ser fàcil, no?, presentar-se en un càsting, i cada càsting, a més, depenent del que expliques, no?, depenent del que és, cada càsting és diferent. Clar, no és el mateix un càsting d'una colònia que t'has d'aprendre un text i has d'interpretar, inclús la veu l'has de modular, a una passarel·la d'alta costura Dior, per exemple. És que la gent pensa que és fàcil, i no és fàcil. I no és només el cos i la cara, sinó també és la teva actitud, que sàpigues interpretar i que transmeteixis. Perquè si una model és molt maca però no transmeteix, n'hi ha que no són tan guapes però es mengen la càmera o la passarel·la.
Llavors, tot això s'ha de polir, per això aquí a l'escola les ensenyem bé. Quina diferència entre un Miss i una Miss Mister, en aquest cas, una model, perquè són dues figures diferents. Sí, no té res a veure. De fet, els cursos són diferents. El curs de Miss no té res a veure amb el curs de model o maniquí. Senzillament perquè una Miss el que fa és una mica mostrar la seva bellesa, no?, a dalt de la passarel·la. I una model no. Lo important és el que portes. No ets tu. Deixes de ser tu, per dir-ho d'alguna manera. Eh? Exacte. Amb la Miss no deixes mai de ser no, tu, ets no, tu mostrant-te. No, et vens tu amb o una Miss. En aquest cas, amb la Maia Blanc. Els passes pues, poden ser més desenvoltos, no? I, clar, amb una model o una maniquí és més rigorós. Segueixes pues, uns passos i tampoc et pots sortir massa d'això. És una disciplina. Una model de passarel·la és molt diferent d'una model, per exemple, que es dediqui a fer, doncs, per exemple, o catàlegs de fotografies o de roba, per exemple. Clar, si tots estem pensant en aquests estàndards d'estatura, per exemple, de noies de 1,80 m, no sé si és 1,80 m el que es demana, per tant, suposo que també el que sí que l'estatura defineix molt per cap on pots anar. I el cos. I el cos, si t'hi vols dedicar. Alta costura has de ser alta i prima. Model no. Pots inclús té algun quilo de més, però la model, a veure, potser s'assemblaria més a la Miss, no? En el sentit de que el cos no li exigeixen tant que estigui tan prima. Però, clar, contra millor estiguis, més treballaràs. Això és així. Però cada vegada més la model ha de ser actriu. No basta en ficar-se al davant. De fet, hi ha noies que són molt mones, però són soses. No, quan van als càstings, les tombaran. S'han de preparar. Clar, algú pensa que amb això no hi ha preparació, Isabela. No, doncs sí, eh? Mare de Déu. Clar, perquè és un món d'imatge, no? Perquè quan tu veus és imatge, i però clar, evidentment sí que hi ha una preparació de totes aquestes noies i d'aquests nois, que són noies i nois, eh? A més, és un món molt competitiu i professional, en el sentit, quan tu vas a fer un catàleg de moda, pensa que han llogat l'estudi, hi ha els fotògrafs, els càmeres, els perruquers, els maquilladors, i tot això va a hores. Llavors, què passa? Si la noia no sap posar, allò va en creixent. Clar. Clar, no pot ser. Has de tenir-ho tot molt ben controlat, arribar i anem per feina. Perquè, clar, els costos van pujant. I avui en dia, que està tot tan mil·limetrat, doncs ha de ser professional. Si una persona, un noi, una noia, que ara ens estigui doncs, veient, Isabela, vol ser, es vol dedicar a aquest, vol ser model, venint a l'escola, què és el que s'ha de fer? Venint, com dèiem, aquí a les galeries i... Bueno, si és menor d'edat, té que venir amb el pare o la mare. Llavors, doncs, se li dona un contracte perquè signin els dos i tal. Evidentment, ha de tenir uns requisits, però jo no veto a ningú. És a dir, si una persona pues, li sobren molts quilos i tal, i li fa il·lusió, oita, és benvinguda. I també tinc noies de diferents nacionalitats. És a dir, no veto a ningú. Llavors ells mateixos ja es donen compte. Ja es donen compte. Per què? Perquè tu quan fes passarel·la i portes tacons, si et sobren molts quilos, no tens estabilitat. Clar, la noia ja es dona compte que no pot ser. Però jo no li diré. És a dir... això de que, ai, és que has de fer això, jo això no, ha de ser la persona. El que passa que sí que és veritat que és un món d'imatge i una mica bé has d'estar, no? T'has de cuidar una mica, ja no dic excessivament, però una mica sí que t'has de cuidar. El cabell, les ungles, intentar pues, portar les sabates netes, són petits detalls que quan vagis a un càsting la gent s'hi fixa. I, de fet,
Jo que he rodat programes a Madrid, és que si tu ja ets professional, és que ja no tenen feina amb tu. És arribar al rodatge i pim-pam. Clar, clar, ja estàs. Però clar, quan arriba algú que realment no... Ja no és que no sigui professional, és que és un desastre. Doncs han de perdre el temps amb tu, vés a canviar-te, saps? Uh-huh. En canvi, s'ha de ser coherent. Si et vols dedicar a això, una mica de disciplina has de tenir. Isabela, i també escrius? Sí. I això? Doncs mira, jo crec que l'escriure em treu tensió. I a part que, no sé, a vegades és com si em dictessin el llibre. Sí? En sèrio, eh? Vaig escriure un que era tratado de un ignorante, i era com si tingués un esprit a darrere que em anava dient i no podia parar d'escriure. I aquest, doncs... Pues, aquest que es titula ¿Cómo ser una Missis es? Missis. Missis Univers, Univers a los 50 años y no morir en el intento. Explico una mica perquè al anar pel món... Clar. He parlat amb moltes senyores, bueno, de totes les nacionalitats, i totes tenen alguna cosa en comú. Que envellir costa. Uh-huh. Jo crec que ho hem d'acceptar. Forma part de la vida. I ens penalitzen. Jo ja tinc 55. Llavors què passa? No puc tenir dret a envellir. Ja s'acaba tot. Jo penso que si... Perquè no ens volem morir. Doncs tinc dret a envellir. Tinc tot el dret del món i seguir fent el que m'agrada. Uh-huh. Perquè si tu et vas cuidant i bueno, ara estic a l'altra zona, no? Detrás de la barrera, en el sentit que ja no estic desfilant. Bueno, ara he estat a la passarel·la espanyola, a Madrid, i m'han agafat amb 55 anys, amb la qual l'edat està una mica al cap. Mm-hmm. I jo no tinc problema amb l'edat. Això és el que expliques en aquest llibre? Sí, el que explico és que als senyors també els hi passa. Quan es fan grans, es tornen una mica Peter Pan. Saps? Sí, ens anem enrere, eh? Tothom vol ser nens. Sí, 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 una mica Peter Pan i bueno, a vegades inclús deixen a la senyora i van amb una de jove perquè pensen que així se sentiran. És com una energia, la joventut, que tothom la vol. Mhm. Però, bueno, jo aquest llibre us ajudarà, riureu molt, però també hi ha una part que és la història de Catherine, és una model de Los Angeles, i és una mica dramàtica, però acaba bé. Al final, jo crec que la vida ens porta a tots a arribar, que hem d'envellir i tot això, i ho hem de portar dignament, no passa res. Però que no ens penalitzin, si us plau, perquè és que, clar, és cruel, això. Ah, és que tu ja ets molt gran. Bueno, i què? Crec que no puc. No tinc dret a fer coses. És que no sé. Clar, és que a vegades, sí, que moltes vegades quan es pensa en el món de la moda, en el món de les models, no, Isabela, tothom, potser això ara està canviant, eh? Que ja es veuen, no? Però, evidentment, persones grans no hi penses. Quan penses en el món de la moda i les models, penses en gent jove, bàsicament. I això és el que potser s'hauria de, no? El que dius. Però el target de gent que compra alta costura és senyores de la meva edat que estan forrades i que són les que donen moviment a tot aquest sector. Que ho fan possible, vols dir. Perquè la de 18 anys no té calés. Clar, té sí. Que fer els calés al llarg de la vida, no sé que tingui uns pares rics. Mm. A veure, llavors això ha canviat, ho dic sincerament. Cada vegada ens contracten més. De fet, hi ha una top que té 75 anys i està treballant moltíssim. Té els cabells blancs i va per tot el món. I de fet, la publicitat Hi ha moltes senyores que treballen, mm-hmm. gràcies a Déu. I, bueno, no crec que ara l'estereotip tingui que ser jove, perquè, com he dit abans, hi ha senyores de 40, 50 anys que estan estupendíssimes,
De vegades millor que les de 18. Que les joves. Sí, sí. Doncs, sobretot, recordem, per acabar, aquest Miss i Mister Manresa, aquest Miss i Mister de la comarca del Bages, aquest projecte de la Isabela, que serà a la tardor, però que ara doncs, les persones que vulguin i que es vulguin presentar ja poden doncs, fer-ho, no?, i presentar-se, en aquest cas, amb la Isabela per poder participar d'aquest certamen i també doncs, aquesta escola de models que té la Isabela. No sé si es pot veure la corona. No ho sé si... Bueno, tinc moltes ganes d'entregar la corona a la nova Miss i al Mister. Ja la tens, la corona? No. Estàs en ella. Les estic mirant. Ah, molt bé. Les estic mirant, aviam... I el noi, pues, aviam, li haurem de... una corona, però si... Algun detall que sigui... Sí. No? Que digui que és el Mister de Manresa. Exacte. O la comarca, bueno, del Bages. Sempre se'ls hi fica una banda. Sí, sí. Una banda grandiosa, que no les he portat, me les he deixat. Bueno, però de veritat que l'evento serà molt maco, serà espectacular. I aviam si Canal Taronja el pot retransmetre. Isabela, moltes gràcies. A tu. Gràcies pel projecte. M'ho he passat molt bé. Moltes gràcies. Fins la propera i molta sort. Gràcies. I nosaltres, que ben aviat tornem amb un nou Parlem Amb. Adéu-siau.